Hola, bona nit a tots i benvinguts a Ràdio Cambrils. Esteu escoltant El Cant de les Sirenes. Una setmana més tornem a estar aquí i ens complau anunciar-vos que ja estem tots tres de vacances i, per tant, completament dedicats al programa. Esperem que això faci augmentar la qualitat del nostre contingut. Avui us portem un programa ben variat que començarà, com sempre, amb les notícies d'actualitat. Parlarem sobre la monarquia espanyola, més concretament del rei emèrit, que està sent investigat pel Tribunal Suprem per un cas de corrupció que es pot convertir en un dels més famosos de tot el país. També parlarem del raper que precisament va escriure una cançó en contra del rei, Pablo Hasél. Al músic que va ser condemnat per enaltiment al terrorisme se li acumulen els problemes perquè ara també ha estat condemnat per agressió. L'Aleix ens porta a la secció d'esports més polèmica. Per rememorar el 50è aniversari del penal a Guruceta farà un recopilatori de grans escàndols arbitrals de la història del futbol i parlarem de l'intent de millorar aquesta disciplina amb la instauració del VAR. Per la secció de cultura, aquesta setmana el Jordi ha ficat la lupa en els concursos musicals a Catalunya. Ens parlarà d'Una estrella a casa i podreu escoltar un parell de preguntes que li hem fet a un dels membres del grup guanyador. També analitzarà el Sona Nou d'aquest any, un històric concurs dins del país del qual han sortit grups com Manel o Oques Grasses, i per acabar el Jordi ens proposarà 4 grups i haurem de posar-nos en la pell del jurat per intentar escollir el millor de tots. Tot això a continuació al Cant de les Sirenes. Bé, nois, una setmana més, ja tornem a estar aquí. Què, Jordi? Em sembla que estàs més content, no?, que la setmana passada. De celebració, ja confeti, xampan i tot el necessari per celebrar que estem a la fase 2 i qui sap si quan ens estigueu escoltant la consellera de Sanitat ens haurà dit ja que passem a la 3, no ho sé, serà el 15 o el 22, però el futur cada cop es veu més esperançador i estem ficant ja la llum al final d'aquest llarg túnel. El Jordi està ben content a la fase 2 i l'Aleix em sembla que està ben content a la platja, no, Aleix? Exacte, que més d'un s'ha passat amb les celebracions de l'entrada a la fase 3, ja que un parell dels membres d'aquest programa, no sabrem els seus noms, potser estan una mica perjudicats per tant de sol. Home, tenint en compte que el Jordi és de Lleida, jo crec que no calen més pistes, no? Perquè cadascú pot treure les seves conclusions per saber qui és el que s'ha convertit en una gamba aquesta setmana. Bueno, cremats o no, nosaltres aquí estem, al peu del canó, i comencem amb la primera notícia perquè avui recuperem una notícia que ja fa mesos que dona voltes entre les pàgines dels diaris sense tenir el ressò que segurament hauria de tenir. Aquest dilluns, la Fiscalia del Tribunal Suprem va assumir la responsabilitat d'investigar el rei emèrit Joan Carles I per un seguit de comissions que suposadament va rebre per la construcció de l'anomenat AVE del desert a la Meca. Les investigacions, que fins ara havien estat dutes a terme per anticorrupció, ha sigut traslladada, les seves competències han sigut traslladades per la fiscal general al Tribunal Suprem, com ja han dit. Doncs aquesta fiscal general, Dolores Delgado, va entendre que el rei està implicat i, per tant, la investigació havia d'estar controlada per una institució de més entitat, no? Recordem que aquesta investigació es va iniciar arrel d'una gravació del comissari Villarejo, aquest famós policia de la policia política, on Corina Larsen, amiga entre cometes de Joan Carles de Borbó, afirmava que el rei emèrit tenia comptes a bancs suïssos. En aquella gravació, Corina també va fer referència a les presumptes comissions cobrades pel monarca després de l'adjudicació del contracte de la construcció de l'AVE a la Meca a un grup de 12 empreses espanyoles. La trobada d'aquests àudios va obrir una de les primeres investigacions del caso Villarejo, però que es va tancar el 2018, a petició de la Fiscalia, ja que es va concloure que els fets havien tingut lloc mentre el rei estava en actiu i, per tant, protegit per l'article 56.3 de la Constitució, que el fa inviolable davant la llei. No obstant, el cas de les comissions de l'AVE va seguir sent investigat per anticorrupció fins a dia d'avui. També s'ha de dir que, paral·lelament, el 2018, poc després de que el fiscal arxivés la investigació, la Fiscalia de Suïssa va començar una investigació sobre una donació multimilionària que va rebre Corina d'una empresa panamenya anomenada Lucum i que ella va atribuir a Joan Carles I. Aquesta investigació suïssa i l'espanyola estan vinculades des del març d'aquest any, quan un jutge de l'Audiència Nacional va sol·licitar dades als fiscals helvètics.
Aquest entramat de corrupció tan complicat i tan difícil d'explicar en tants pocs minuts sembla que no tenir límits, doncs la vinculació amb el cas Villarejo ja lliga el cas del monarca amb tants altres com la trama púnica o la trama Lezo. Si es prova que Joan Carles I ha estat rei durant 39 anys, és un corrupte. Creieu que es mantindrà molt de temps a la monarquia? Bueno, sens dubte, la figura de Joan Carles I ha sigut clau en el desenvolupament d'aquestes últimes dècades d'Espanya, però tot i així un cop ha anat desapareixent amb la seva abdicació i conseqüent coronació de Felip VI, doncs hem anat veient com a poc anava desapareixent del mapa i la seva desaparició també van començar a recuperar tots aquests casos i tots els plats bruts que el mateix rei doncs, anava amagant i movia diners, i no només diners, sinó armes i vés a saber què. I trobo necessari i acertat doncs, fer tota aquesta neteja primer per després fer una crítica dura al sistema que ens governa i ens preguntem si de veritat necessitem una monarquia. Doncs jo penso que la monarquia es mantindrà i encara més temps, fins i tot, ja que segurament sortirà el seu fill dient que ell està en contra del que ha fet el seu pare, que renuncia de l'herència i dient que ell sí que és el garant de la democràcia i la bondat humana, no? I la monarquia aquí a Espanya mai morirà, perquè si som l'únic país del món que després de, no una, dues repúbliques hem tornat al rei, és que estem condenats a la monarquia perpètua, i jo ara mateix veure una Espanya sense rei em costa moltíssim. Doncs sí, respecte al que tu deies del rei Felip, Jordi, és veritat que s'ha aprofitat, entre cometes, d'aquest xanxullo del seu pare, no? Perquè al mes de març d'aquest any es va saber que el Felip VI renunciarà a l'herència econòmica que pogués correspondre-li al seu pare i d'aquesta manera, com que fa propaganda de ser un rei bondadós, no? Que renuncia al seu pare, que potser era un corrupte, però també confirma que ell era beneficiari de la fundació aquesta Lucum, que és la que va fer la donació a Corina i que està finançada per Aràbia Saudita. Però va renunciar a aquesta donació, però tot i que no rebria ningú ingrés fraudulent, diguem-ho així, doncs guanyaria una millor imatge, no? Aquesta renúncia és una mostra d'honradesa, com dirien els constitucionalistes, o és una prova directa que el seu pare és corrupte? No és honradesa i estic segur que ni ell volia fer-ho, però al final és un tràmit que ell havia de passar per donar aquesta bona imatge, no, i no perdre la confiança dels seus súbdits, però estic segur que ell està ficat en molts xanxullos d'enquestos que no sabem, i n'hi ha tants i tants que no sabrem mai, perquè són la monarquia, evidentment, doncs, tot el que fan doncs n'assabentarem, perquè nosaltres som els simples vassallos, no, d'aquests reis. Exacte. La monarquia espanyola, igual que totes les grans institucions, doncs, tenen un apartat d'assessorament i d'imatge que hi ha professionals treballant per això, i sens dubte que totes les declaracions que faci i tots els moviments que el propi rei pugui arribar a fer, doncs, són totalment premeditats i a favor de netejar la imatge d'una monarquia, doncs, que ha tingut nombrosos casos de molt d'escàndol i una gran repercussió un cop s'han fet públics, o sigui que van amb peus de plom, però tot i així el temps juga a la seva contra, crec jo. Però jo crec que el problema és que aquí a Espanya la monarquia va tenir un paper clau en la transició i avui en dia molta gent de l'edat dels nostres pares o dels nostres padrins segurament doncs, tinguin aquesta imatge de la monarquia com una institució reconciliadora, com idealitzada, i cristiana, d'una dictadura i així. I que si segueix tenint aquesta imatge, però jo tinc esperança en que la gent més jove vegi la monarquia com una cosa de l'edat mitjana, una cosa desfasada que no té sentit al món d'avui en dia, no? I no sé, jo us dic, veig la monarquia per tota la vida encara aquí a Espanya, però si la gent se'n comença a cansar d'aquí 10, 20, 30 anys, potser hi ha canvis, no se sap. Jo opino el que deia el Jordi, que la imatge del rei, doncs, tot i que no és la millor del món, doncs a molta gent li sembla suficient com perquè sigui el cap d'estat i doncs amb aquest tipus d'escàndols doncs ell sap girar-ho a favor seu per acabar generant com una imatge més bondadosa, no? D'un monarca que al final
ell segueix tenint el seu sou, que ningú l'ha escollit democràticament, és a dir, ell segueix sent el rei, però té com una imatge més bondadosa només perquè ha renunciat a una herència del seu pare que era un corrupte, no? Si s'acaba demostrant aquests fets, que és algo que Tot apunta que sí. Sí, és algo que hauria de ser de calaix, no? Vull dir, si no renunciés a aquesta herència ja, vinga, no? Com dirien en castellà, anxes Castilla, no? Ja pots fer el que vulguis. Doncs bé, lliguem aquesta notícia del rei amb una altra persona que com nosaltres segurament tampoc estima molt el rei, que és Pablo Hasél, i és que aquest raper que ha estat conegut per tot el país perquè va ser condemnat per enaltiment al terrorisme per les seves cançons, les cançons que va escriure, torna a ser notícia aquesta setmana. No obstant, aquest cop no surt als diaris a causa d'una de les seves lletres, sinó que per unes pintades a favor seu a la façana d'una de les delegacions de TV3 a Lleida. Les pintades que es van fer a la nit del diumenge a dilluns es van fer com a resposta a una sentència que va condemnar Hasél a 6 mesos de presó i a pagar una multa per haver agredit a un periodista de TV3 i a un del diari Segre durant un piquet a la Universitat de Lleida. El motiu de les pintades es facin ara, tot i que el fet va transcórrer el 2 de juny del 2016, és perquè la setmana passada es va fer pública la sentència del jurat penal, que va condemnar el raper per un delicte de lesions. Hasél i 3 acusats més també van ser condemnats per un delicte de coacció, ja que van intentar evitar que els periodistes enregistressin els fets que estaven tenint lloc al mateix despatx del rector, tapant les càmeres i insultant els periodistes. Les pintades a la seu de TV3 no és la primera vegada que apareixen, ja que el 3 de juny de 2016, l'endemà dels fets, i el 14 del mateix mes, l'edifici de TV3 també va ser atacat. A les pintades es podia llegir les paraules manipuladors i no sou periodistes. El mateix Pablo Hasél va dir a les xarxes socials que recorreria la decisió del jutge que va qualificar directament de farsa i es va lamentar que tot allò provat no servís de res. Tot i que no coneixem la versió de Hasél, s'ha de dir que ser condemnat per una agressió no és el mateix que ser-ho per escriure una cançó contra el rei. Imagineu-vos que algun dia esteu intentant fer la vostra feina de periodista i algú us acusa de ser un manipulador i a més doncs us agradeix, no? Com us sentiríeu vosaltres? Creieu que pot tenir algun tipus de justificació aquest abús de Hasél? A mi em sembla vergonyós quan s'agredeix o s'ataca amb un periodista, sigui quin sigui el seu mitjà, i és que és una cosa que s'ha vist molt en manifestacions i llocs així últimament, i a mi em sembla que és una cosa totalment fora de lloc, que són gent que estan treballant, que estan fent la seva feina i se'ls ha de respectar per això. A mi me generaria molta crispació patir el que estan patint no només l'equip de TV3 a Lleida, sinó molts periodistes arreu del país i a tot el món. Respecte a Pablo Hasél, jo en una conferència seva a la qual vaig assistir fa uns mesos, va dir que TV3 només és un canal que perpetua el règim nacionalista i més provocacions d'aquest tipus amb les quals ja ens té molt acostumats, i jo crec que per cada cosa que diu amb seny aquest senyor diu 15 bajanades i se l'ha de prendre amb pinces, perquè ja us dic, és una persona que jo no combrego gaire amb el que diu ni amb el que fa. Jo, si em permets, Aleix, el Pablo Hasél em sembla que, al igual que el Valtònic, tot aquest tema de que estiguin perseguits per la justícia per una cançó, que em sembla que no és just, saps? I ja vam parlar, si no m'equivoco, ja hem parlat d'això un altre dia. Tot i que no em sembli just, em sembla que el personatge s'ha acabat menjant a la persona, saps? Han de cridar molt l'atenció, sí. Han de cridar molt l'atenció, han d'estar sempre atacant a l'Estat per qualsevol tema, als mitjans. Els agrada ficar merda, si em perdoneu l'expressió, i ho fan de qualsevol manera, no? Això és el que em sembla a mi. Exacte, i el preu a pagar tot això. Hi ha les conseqüències d'aquests mateixos actes, òbviament. I la pregunta és si arriba un punt on ja la teva credibilitat baixa tant, de veritat estàs generant l'impacte que volies generar en un principi, o només acabes alimentant el teu centrisme i desviant-te del tema. I en quant a tot l'aspecte del periodisme, està clar que s'ha convertit en el sac de boxeig de les masses cabrejades, si em perdoneu l'expressió. I també això, tot això, estic d'acord amb el que ha dit el Jordi i tot, però també ens hauria de permetre com a futurs periodistes fer també una mica d'autocrítica de
la manipulació de la informació i com el mateix gremi també doncs, té una part bastant podríem dir d'espectacularitzar les coses o retocar-les o versionar-les per una petita part del periodisme, òbviament, però que tots sabem que fa molt mal. Exacte, que potser TV3 no és el mitjà més imparcial que hi ha, ni al contrari, que és bastant parcial, almenys al meu sembla TV3, però això no et dona dret a atacar els seus periodistes i més periodistes a nivell territorial, que crec que TV3 a nivell territorial fa una feina molt bona i en aquest sentit sí que és bastant imparcial, no? Però no et dona dret a anar i a pegar un periodista que està fent la seva feina, ni a atacar la seu de TV3 a Lleida, ni totes aquestes coses, per molt que no combreguis amb la línia editorial d'aquest canal o d'aquest diari, d'aquesta ràdio, del que sigui, no? I en aquest sentit, doncs, crec que si a Pablo Hasél, que s'hi han demanat 6 mesos de presó perquè el senyor ja té antecedents, però tot i així sí que hi ha de bona pena per això que ha fet i ha de pagar pel que ha fet, no hi ha més. A mi em molesta bastant que es generalitzi tant això de premsa manipuladora, vull dir, hi ha de tot, com en totes les coses del món. Hi haurà premsa manipuladora, evidentment, que n'hi ha, i n'hi haurà que no, però no pots acusar una persona de manipular si ni tan sols has vist el producte de la seva feina. Vull dir, aquella persona... Jo he vist el vídeo en el que es veu tots els fets i estan acusant de manipular a uns periodistes en el mateix moment en què estan gravant la situació. És a dir, com saps que manipularan si ni tan sols saps què faran, no? Després en aquelles gravacions. És el que he dit abans. Jo crec que el personatge s'ha menjat a la persona i Hasél guanya molt fent-se veure i fent-se la víctima, i això és una estratègia més. Això és el que jo penso. Totalment d'acord. Doncs si no teniu res més a afegir, donaré pas a l'Aleix i que comenci la secció dels esports. Molt bona nit, Andreu i Jordi. Avui us porto una secció d'esports bastant carregada de polèmica, no us enganyaré, ja que coincidim amb el 50è aniversari del famós penal de Guruceta, he decidit tirar una mica de meroteca i rememorar algun dels arbitratges més nefastos de la història del futbol. Segur que en recordeu alguns d'aquests casos. De fet, m'agradaria començar el que ja he esmentat anteriorment, el de Guruceta. De fet, us poso una mica en context. La temporada 69-70 podríem dir que el Madrid estava en caiguda lliure. El seu 6è lloc a la competició domèstica va fer saltar les alarmes del club blanc, ja que es jugava poder anar a una competició europea que era al màxim, com és actualment, mitjançant la coneguda Copa del Generalíssim, ja que en aquella època encara estava Franco al poder. Bé, com podeu esperar, la tensió era molt alta i Guruceta, un dels àrbitres amb més projecció del futbol espanyol, va assenyalar un penal a favor del Madrid en una càrrega de Rifé sobre Velázquez. Podria semblar tota normal la situació, però la indignació va venir, ja que la infracció s'havia comès a gairebé 3 metres de l'àrea. Un fet que va desencadenar primer una pluja de coixins que antigament usaven els aficionats a les cadires de l'estadi, que eren incòmodes, i una posterior invasió de camp que va finalitzar amb una intervenció policial, batalla campal i el Madrid, òbviament, va acabar a Europa i Guruceta va acabar sense reconèixer el seu error. El següent que us vinc a comentar és Gamal El Gandour. Segurament no us sonarà de res aquest nom. De fet, a mi fins fa poc em sonava a... Molt vagament. Totalment desconegut. Sona molt d'algun continent molt llunyà, però d'un altre planeta fins i tot em sona a mi aquest nom. Sí, podria semblar d'un altre planeta, i és que de fet la selecció espanyola no podrà oblidar mai en aquest àrbitre, ja que va arbitrar el fatídic Corea-Espanya del Mundial 2002. Fent memòria d'aquella selecció espanyola, podríem veure que era una de les favorites en quant a poder guanyar el Mundial, amb Camacho a la banqueta i estrelles com Luis Enrique, Fernando Hierro o Juan Carlos Valerón, els quals no van poder fer res davant de 2 gols anul·lats per la selecció espanyola. El primer en un salt en una falta lateral mentre rematava Rubén Helguera, un migcampista de la selecció espanyola en aquell moment, i el segon en una pilota centrada on l'àrbitre defensava que havia sortit
per línia de fons, quan ni tan sols, veient les repeticions, no havia sortit ni un 10% de la pilota del tot del camp. Bueno, doncs aquests 2 gols anul·lats i afegit a 3 fores de jocs marcats a diferents jugadors de la selecció espanyola quan literalment es quedaven sols davant del porter coreà i el partit perdut al final a la tanda de penals pel penal fallat pel jove Joaquín, doncs va generar una impotència, ràbia i tristor que en aquell combinat que està destinat doncs, a arribar a les semifinals. Cal recordar només per últim això que el Mundial va ser la seva seu era Corea i Japó i més d'un va veure doncs, que hi havia bastants interessos en què Corea doncs, pogués arribar a les semifinals d'un Mundial. Tot i així, aquest equip doncs, seria, podríem dir, l'embrió, l'avançala, molt avançala d'aquella selecció espanyola doncs, que acumularia tants títols. Ja ell era Puyol en aquella selecció. O sigui que era dels pocs, sí. I bé, l'últim cas que us porto també us sonarà xino, però era Tom Henning Obrevo, que podríem dir que aquest home és un dels personatges claus doncs, per entendre el Barça de Guardiola, ja que el 6 de maig del 2009 doncs, l'equip blaugrana es va classificar a la final de Roma doncs, amb el conegut Iniestazo, suposo que us sona. Mític partit, el tinc gravat a la retina, aquell gol, no l'oblidarem mai, jo crec, que la nostra generació estem marcats per 2 grans gols d'Iniesta, un aquest i l'altre de la final del Mundial. Sí, tothom recorda l'Iniestazo, però jo m'he estat veient els errors d'Obrevo i de veritat, és que quin regal de partit, mare meva, i quina vergonya, perquè aquella Champions no l'hauríem d'haver guanyat, si fos per l'àrbitre. Exacte, a vegades els cops de sort, doncs, creen grans equips això no ho diries si fos al Madrid? Això no ho diries si fos al Madrid. Cal fer una mica de memòria i autocrítica com a blaugranes confessos doncs que l'àrbitre noruec doncs, no va assenyalar 2 mans claríssimes de Piqué i Eto'o dins l'àrea, però d'aquestes totalment desenganxades del cos i que surt la pilota rebotant i un parell d'entrades totalment criminals. Us convido, si esteu avorrits o teniu molt de temps lliure durant l'estiu i el confinament, doncs, a repassar-vos les millors jugades d'aquell partit i veureu que el Barça infla literalment els jugadors del Chelsea i podria haver assenyalat perfectament 4-5 penals i les imatges de jugadors mítics del Chelsea com Terry, Drogba o Ballack perseguint i recriminant literalment per tot el camp a l'àrbitre aquelles pèssimes decisions doncs han passat a la història com un dels partits més sonats de la Champions i del futbol contemporani. Bueno, aquest han sigut un dels petits casos més destacats d'arbitratge i ara us faré una pregunta també una mica més actual. Si considereu que els àrbitres doncs, fan una bona feina malgrat doncs, tota la pressió a la que estan sotmesos i què ha pogut fer el VAR doncs, per frenar totes aquestes injustícies. Jo crec que els àrbitres són com els jutges, no? Que han de ser imparcials però que apliquen doncs, una imparcialitat molt subjectiva, crec. I això ha estat sempre així i ho seguirà sent perquè al final doncs, els àrbitres sempre estaran allí i el futbol és el que és, no? Tot i així, sí que el VAR ha ajudat i s'ha vist, no? en alguns partits que ha servit, però al final ens el van presentar com una gran revolució a la història del futbol, l'element que canviaria el futbol, i no ha sigut això. O sigui, almenys jo no ho he vist d'aquesta manera, sí que ha ajudat, evidentment, i crec que pot ser una eina que es vagi desenvolupant al llarg dels anys i que acabi aplicant-se d'una manera diferent a la que ho fa actualment i molt més objectiva dins dels terrenys de futbol, però per ara no ha sigut allò que ens havien venut fa 2 o 3 anys quan va iniciar-se tot això del VAR. Sí, jo crec que la figura de l'àrbitre és evidentment necessària, però no hauria de ser el centre d'atenció com ho ha sigut en aquests casos, no? D'una manera natural, doncs, una semifinal de Champions ja té prou encant, no? com perquè la notícia sigui els desastres de l'àrbitre, no? Però, bé, anava a dir, un error el pot tenir qualsevol, però és que en el cas del partit d'Espanya i el partit del Barça són molts errors i la veritat és que van perjudicar molt a Espanya i al Barça en els 2 casos, però en el cas de Guruceta, bé, aquest potser sí que és un error més
històric, diguem, perquè el que significava el Madrid tenint en compte el context polític, el que significava el Madrid i la temporada que estava fent, que es quedés fora de la... no sé a quina copa s'anava a quedar fora si no guanyava... La Recopa. La Recopa, no? Si no m'equivoco, no ho sé. Si perdia aquella eliminatòria, es quedava Sí, fora havien d'una de guanyar competició. I clar, Europea, sí. era una imatge molt lletja, no?, per al règim, que els catalanes eliminaran l'equip del Generalísimo, no? I clar, doncs van haver d'arreglar-ho i Guruceta ho va arreglar. Exacte, bueno, doncs sense més dilació us porto, espero que estigueu molt confiats perquè no us esteu esperant aquest partit, però per enlloc. Porto bastant de temps pensant en fer una cosa així i espero far-vos una mica contrapeu, però tot i així que ho pugueu treure. Ja que el partit que us porto avui... Espero que ens sorprenguis, Aleix, perquè sempre ho fas i portes unes setmanes bastant intenses. Sí. No ens defraudis avui, sisplau. Va, una mica de xitxa, sisplau. Exacte, el partit que us vull portar avui és a Londres, al 2012, però als Jocs Olímpics de 2012. Ja que vull rememorar la final de bàsquet entre Estats Units i la selecció Com queda espanyola. bàsquet? Merda, tio. Que van guanyar. Mare meva. Va guanyar els americans 107-100 en un dels millors partits que es recorda. Bé, Me'n recordo el partit. us comentaré també que els jugadors que heu d'adivinar són coneguts per tothom. Val. Comencem per l'equip d'Estats Units, que va portar un quintet on hi sortia un quintet inicial amb Chandler, Kevin Durant, Chris Paul i qui eren els dos alers i escoltes d'aquest equip? Un era Michael Jordan? No, Michael Jordan. No, què és Michael Jordan? No! Acabo de demostrar que el bàsquet no soneu. LeBron James, perdó, sempre els confonc. Tota la vida. Exacte. LeBron James. I qui falta? Un pivot, has dit? Un escolta, si no m'equivoco. Un escolta, sí. Doncs, no sé... Jo no dic res més, ja. Jo anava a dir Anthony Davis, però no sé si ni si juguen a aquesta posició, ni si estava en aquell equip. Ah, no, Kobe Bryant? Exacte, Kobe Bryant. Vale, eren més. Bé, els he posat a prop de la mà. Eren fàcils i jo encara m'ho he complicat encara més. No? Sí, i jo també, Anthony Davis, saps? Com si Kobe Bryant fos difícil. Sí. Exacte. Bueno, i ara passem a l'equip de la selecció espanyola, format per els germans Gasol, Marc i Pau a interior i Calderón a l'exterior, i qui era el base i l'escolta que els acompanyaven? Un que es diu Sergi Ibaka o alguna cosa així podria ser? Que fos un dels... No, jo sé qui són, crec. En diré un que és... Ricky Rubio, pot ser que sigui un? Ricky Rubio? No. Tampoc? No, Juan Carlos Navarro, no? Juan Carlos Navarro, la bomba Navarro, sí. I era allí. I, ostres, l'altre, ostres... Anava a dir Ricky Rubio, però potser Llull ja estava en actiu en aquell moment. No. Sergi Llull, no, tampoc. No. Ostres, pues Aleix jo... Quina posició has dit que és? Actualment juga al Madrid, és un... Ah, sí, ja sé qui és. Rudy Fernández. Exacte, Rudy Fernández. Sí. Molt bé, doncs fins aquí el partit, una mica més breu. No me l'esperava avui, però m'ha sorprès el bàsquet, sí. Bé, era un partit... No tot és futbol. Clar, no tot és futbol, ja està bé que anem variant una mica. Per sort era un partit fàcil, si no... Sí, no. I els meus coneixements també són més limitats respecte al bàsquet. Bueno, doncs fins aquí la secció d'esports i jo a vosaltres seguiria escoltant perquè el Jordi ens ha preparat una secció de cultura molt interessant. Ben tornats i ben tornades a la secció cultural del Cant de les Sirenes. Aquesta setmana la música torna a treure el cap a la nostra secció, però no amb un format qualsevol, sinó amb el dels concursos musicals. Intentarem entendre per què els artistes s'apunten a aquestes propostes i parlarem de dos dels més importants que s'han viscut i s'estan vivint enguany al nostre país. Abans, però, no podem estar-nos de recordar a Pau Donés, líder de Jarabe de Palo, que ens va deixar aquest dimarts. Donés és un d'aquests artistes que ens ha marcat i ens ha fet vibrar amb grans cançons com La Flaca, Agua, Bonito, Grita o tantes altres que em passaria hores i hores escoltant i que fa tan sols unes setmanes va llançar el seu darrer disc com una carta de comiat, Tragas o Escupes.
El maleït càncer s'ha emportat a un artista que durem tots a la nostra memòria, al igual que els seus temes que mai deixarem d'escoltar i aprendrem molt de les seves lliçons de vida. Companys, vosaltres escoltàveu a Jarabe de Palo, us ha afectat aquesta mort tan inesperada, no? Perquè sabíem que tard o d'hora passaria, però sí que ens deixa... Se'n va un gran artista amb una edat encara molt jove, amb 53 anys. Sens dubte, és molt difícil no conèixer la influència i la música de Jarabe de Palo, ja no sigui pel que l'escoltis normalment, sinó per familiars o amics o coneguts. Considero un dels grups claus de la música espanyola i sens dubte el buit que deixa és molt gran i guanya molt de valor el disc aquest que té. Serà un últim regal. Jo, és veritat que no tenia molt de coneixement de qui era aquest senyor, és a dir, no escoltava molt la seva música, però sí que sabia que Jarabe de Palo va tenir una forta influència en la música espanyola i tinc amics i familiars que l'escoltaven i, per tant, sóc conscient que la seva mort afectarà molta gent i com ha dit l'Aleix, tenim un últim disc, així que gaudim-lo i que visqui una millor vida, no?, allà on estigui. Exacte, i al final sempre ens quedaran les cançons. Bé, doncs, avui us presentarem dos concursos del nostre país amb molta qualitat artística i de creació. Estem parlant d'Una estrella a casa i del Sona Nou, dos concursos que han tingut i tenen molt ressò, dels quals us presentarem, per una banda, la proposta guanyadora i per l'altra, alguna de les bandes importants a seguir. Anem per parts i parlem primer d'Una estrella a casa, una proposta engegada per Estrella d'Am durant aquest confinament per tal de trobar el nou grup Revelació Català, però des de casa. Més de 700 artistes van penjar una cançó a Instagram i després d'una selecció que va fer un jurat professional es van escollir 10 finalistes, dels quals en sortia un guanyador al qual se li dona l'oportunitat de gravar un disc i actuar a l'antiga fàbrica d'Estrella d'Am de Barcelona. Apenas fer això de parlar amb un to fluixer, que em faci cas tothom sense haver de cridar res. Trobar un pam de ciutat on la gent es miri més i els colons et mirin plens i els colors et pintin i els colors et pintin. Sempre em sembla que el cel cau com s'aguant de soledat. Contra la gravetat no deu caure per tu. Diu que la gent que ho sap fer mira de poc cap avall. Els seus peus mai dibuixaran ni un pas en fals. Base del bus torna aquesta merda de... D'aquest munt de propostes, la guanyadora va ser Selva Nua, amb el tema Nuvolosa, que estem escoltant, gravat a casa amb els pocs recursos que comptaven els membres del seu grup. I és que aquest trio va néixer com una trobada casual entre el Gerard Català, a bateria, l'Adrià Garcia, baixista, i la Joana Jové a les veus i a la guitarra. Guanyar el concurs ha fet que es converteixi aquesta en l'oportunitat definitiva pels tres membres per tal de poder engegar una carrera professional. Nosaltres avui comptem amb la presència telemàtica del baixista de la banda, Adrià Garcia, que ens explicarà una mica millor com encaren el futur del grup. Bones, Adrià, com vau rebre en el seu moment el premi tenint en compte que el projecte tot just arrencava aleshores? La veritat és que sí, és que no ens esperàvem massa perquè, de fet, Selva Nua no tenia nom de projecte, vull dir, érem tres amics que ens havíem ajuntat per fer música, però sense altres expectatives de gravar un disc en immediat o de crear un projecte amb un nom. De fet, no teníem ni Instagram ni res, i la història curiosa va ser que vam penjar des de l'Instagram de la Joana, que es deia Selva Nua, perquè ella s'ho va voler ficar així el dia que es va crear l'Instagram, i ja ens hem apoderat de l'Instagram de la Joana i ara és el nom del projecte. La veritat és que va ser una sorpresa enorme guanyar el concurs, al qual ens havíem presentat una mica per donar a conèixer una mica les cançons que havíem estat fent i també passar d'una manera més alegre el confinament, i no ens ho esperàvem gens, la veritat.
Amb el Premi a la Butxaca, quins són ara els següents passos que dureu a terme amb Salva Nu aquest any, que malgrat sigui un any dolent per a la societat, per vosaltres estic segur que serà un gran any? Bé, els passos a partir d'ara seran doncs, gaudir d'aquest premi i poder gravar un disc. El disc, això sí, el gravarem tan bon punt s'aixequi el confinament, un estudi de Lleida, el Danenov Estudi, on amb un projecte anterior que teníem amb el Gerard vam gravar un disc ja, amb el Víctor Ayuso com a productor, i doncs no sabem si aquest 2020 serà un any bo pel projecte o ja el 2021. El 2020 per ara gaires coses bones en general no ha portat, sí que per sort el confinament a nosaltres ens ha portat una alegria cultural com poques i doncs això, esperem que aquest projecte doncs, quan pugui sortir a la llum pugui ser ben rebut com ha sigut en aquest concurs. Bé, doncs agraïm a l'Adrià, tant a l'Adrià com a la resta de membres de la banda, la seva atenció i els desitgem des d'aquí molts i molts encerts en aquesta carrera que tot just comença. Vosaltres, què us han semblat el Salva Nu? Creieu que faran un bon pistoletazo d'aquí un temps o què? A mi m'han sorprès, sincerament. Vull dir, tenint en compte la situació en la que han hagut d'enregistrar i en la que s'han hagut de preparar per a aquest concurs, el que recordem que s'ha presentat, si no recordo malament, has dit que 700 persones... 700... Sí, 700 propostes diferents de tot Catalunya, sí. Doncs té molt de mèrit guanyar, la veritat, a aquest concurs, i a mi m'ha agradat molt la cançó aquesta Nubolosa. Trobo que la veu de la cantant és preciosa, té una veu molt, molt bonica, i també m'encanta com ho han fet d'una manera senzilla, amb una percussió super rudimentària però perfectament rítmica, sense cap error i un baix molt, molt ben col·locat. Exacte, sens dubte és escoltar-los i tenir necessitat de saber què passarà després. Tenim molta curiositat per saber què passarà amb aquest grup. Doncs el seguirem de prop, de ben segur, al Salva Nua, i ara, si voleu més música, doncs us parlaré del Sona Nou, el concurs per excel·lència de la música en català. Organitzat per la revista En The Rock, Catalunya Ràdio, TV3 i el Departament de Cultura de la Generalitat, enguany arriba a la 20a edició amb 139 propostes presentades, de les quals se'n seleccionaran primer 18 per la fase preliminar i només 4 arribaran a la gran final. D'aquest concurs, perquè es fa una mica la idea, n'han sortit bandes com Manel, Els Amics de les Arts, La Iaia, Oques Grasses o la primera banda que va tenir Miqui Núñez, el nostre representant a Eurovisió l'any passat. Avui, però, us presento 4 propostes que s'han presentat al concurs enguany i que s'han de tenir molt en compte. No sabem si passaran amb aquesta fase preliminar, però nosaltres ja els tenim com a preferits. I jo, anem a la platja qualsevol dia de l'any amb una ampolla de xampany. I jo, anem a la platja qualsevol dia de l'any amb una ampolla de xampany. Agafa tovallola i un banyador, que fa calor, vigilant no cremis com un segron. No fa por, i jo que a la piscina si està millor. No té raó, la fauna va a la platja, vine si vols, vine si vols, vine si vols, vine si vols, vine si vols. Digue'm si vols el que creus, el que penses, que passe pel cap. Agafa't a mi, dona'm la mà i deixa't disfrutar. Digue'm si vols el que creus, el que penses, que passe pel cap. Agafa't a mi... Això que sona són els lleidatans Fauna, 4 joves que l'any passat van llançar el seu primer disc, Dissabte, amb sons rumbers fusionats també amb funk, reggae o el que els hi vingui de gust, perquè són uns nois que ho barregen tot amb la rumba i ho fan la mar de bé. Es presenten al Sona Nou amb més de 60.000 reproduccions a Spotify, la participació a festivals com el Mon Amour de Mollerussa o l'After Beach Rumbero d'Altafulla i moltíssimes festes majors a l'esquena. Serà la nova sensació del panorama festiu català? Nosaltres diem sí. T'esperes en
al meu terrat i així conversar en privat que la vida és una caixa plena de mentides i bé que ho saps. Retalls impressionistes i un film d'en Godard completen l'aforisme de la felicitat. Des de Reus Capital arriben els Plombiers, amb els seus sons pop més comercials, però amb matisos d'allò més interessants. Tenen dues referències al mercat, la darrera Gènesi de l'any 2017 i l'Inefable Moment, estrenada enguany. Els compatriotes de l'Aleix poden arribar lluny al Sona Nou amb cançons com Tornar a començar, la que estem escoltant, o d'altres que de ben segur faran vibrar al públic. Som diferents. Retalls impressionistes i un film d'en Godard completen l'aforisme de la felicitat. Arribarà el segon en què s'esbaratar. Soy mamita que por una reflexión pare. Si no te aprendiste no va a notarte. Si no sabes ni qué son que pongaré. Comparar los dos cosas innecesarias. Si no te arrancarà un peregrinés. Se va esperar el amor i l'odi d'un mateix. Que llenen la vana il·lusió de tots els reis. Que la moneda controla tots els papers. Què més arrencarà? Abans que el caos sigui immediat. Què més arrencarà? Les plantes secaran i els rius tots moriran. Què més arrencarà? El cor de la terra està obert i ningú el podrà tancar. Què més arrencarà? Això que sona és Ego, la mescla de rock, punk i electrònica que ens arriba des de Lleida ciutat. A només 3 anys de trajectòria, aquest jove grup han guanyat ja alguns concursos, han publicat 2 treballs, tots 2 EPs, Ego 1 i Ego 2, i havien d'actuar al frustrat Doctor Music Festival que s'havia de celebrar l'any passat, però tots sabem com va acabar. Això que estem escoltant es diu Què més arrencaran, és un dels seus primers temes i són un dels grups amb més projecció del panorama rocker actual i personalment crec que tenen el potencial per calar dins del certamen i emportar-se algun dels premis. Han estat ordint, han estat tremant, han dibuixat 1000 cercles al nostre voltant. Ens han estabornit, ens han esbudellat, ens han marcat amb un regle, ens han obert amb canal. Ombra al sol, ombra al sol, ombres ens han inculcat l'oblit, ens han rebobinat, ens han fet tàbula rasa, foc postís versemblant. I en la cova es llarga nit veiem el so del cadenat. El gran germà viu a casa, que guai fenomenal. Abraça'm fort, que els ulls ja no tenen por. Han vist el camí, ploren de l'emoció. Guaita els estels, guaita la lluna i el sol. L'aparença es retira i s'obre la intuïció. També ser informes i ja no tenen por. He vist el camí i ploro de l'emoció. Guaites i estels, guaites... Acabem amb el grup més internacional de la secció, que ens presenten en exclusiva aquí al Cant de les Sirenes el tema Kawaii Fenomenal. A mig camí entre Catalunya, les Balears i Galícia neix Palmira. Fruit de projectes anteriors, arriba aquesta proposta indie que han gravat la seva primera maqueta totalment confinats, que la trauran aviat i avui ens ofereixen aquest tastet al nostre programa.
estan preparant nous temes, com us hem dit, i el Sona Nou pot ser l'oportunitat per a que aquests joves, que per ara només han pogut fer un concert i ha hagut de ser virtual, doncs puguin fer el salt als escenaris de casa nostra. Bé, companys, després d'aquestes propostes, aquestes 4 propostes, una mica hem tocat tot el territori i hem sortit també més enllà. Ara vull que us mulleu una mica i que juguem a ser el jurat d'aquest Sona Nou i que d'aquestes 4 propostes, doncs, vosaltres hagueu de ser qui escull en quina li doneu el primer premi i també doncs, que ens pugueu dir que us semblen les altres 3. Vinga, va, us deixo a veure amb què em sorpreneu. A veure, això és una patata calenta, sens dubte, perquè he tingut l'oportunitat d'escoltar tots els que has mencionat i sincerament a tots els auguro un futur brillant. Tots tenen molt clar el seu estil i la seva proposta i el missatge que volen transmetre i sens dubte això és un inici per tots aquests grups. Bé, per la meva part, destacar especialment, òbviament, Plombiers. Si ets un reusenc de mena, doncs t'enamoraràs de les seves lletres parlant de la ciutat de Reus. I el seu estil pop, però alhora íntim i molt local, no busquen grans espectacles. La veritat és que m'agraden molt, sens dubte. L'Aleix, com sempre, es comran cap a casa. És cert que els Plombiers saben moure's en aquesta música, aquest pop una mica més festiu, però alhora també molt íntim. És una proposta interessant. Andreu, a tu no t'he proposat cap grup de reggae, perquè no n'he trobat molts pocs al Sona Nou, però suposo que amb algun altre t'hauràs sentit còmode. Sorprèn-nos. Bueno, no m'has proposat cap de reggae i tampoc cap de Cambrils, que també tenim grups bons a Cambrils, però bueno. No, ho he estat buscant, no dubto que Cambrils és una ciutat amb una producció musical molt interessant i tant de bo algun dia puguem parlar de les bandes d'aquesta meravellosa vila que ens acolleix amb la seva ràdio. No se n'ha presentat cap al Sona Nou, però sí, hi ha grups a Cambrils i algun dia ja en parlarem. Doncs la falta de grups de Cambrils o grups de reggae, doncs a mi el que més m'ha agradat és Ego, sens dubte. O sigui, per mi està un pas per sobre de tots els altres. Subscric de totes maneres el que ha dit l'Alice, de que tots són molts bons grups, tenen molt clar el que estan fent, el seu gènere, quin és el seu gènere, i que tenen futur dins del seu camp, sobretot. En canvi, Ego a mi m'ha sorprès molt positivament, molt més que les altres, sobretot pel nivell dels seus músics, perquè tenen unes guitarres espectaculars, que és algo super necessari en una cançó de punk. El bateria també és d'un nivell altíssim i el baixista també m'encanta. A més, el videoclip, si teniu l'oportunitat de veure'l, es veu com tots ho viuen. Compartirem tots els temes que puguem dels que hem anat parlant avui, si ho deixarem per xarxes demà. Sí, ho anirem deixant a les xarxes socials, entreu i mireu perquè es nota que ho viuen molt els músics d'Ego, que els agrada molt la música, i una cosa que vull destacar d'aquest grup és la combinació entre la veu femenina i la veu masculina, que és un contrast que no havia escoltat jo en un grup de punk, sincerament. No sé si algú ho havia fet abans, segur que sí, però jo no ho havia escoltat o no és molt popular. I és un contrast que m'ha agradat molt perquè aquesta veu greu, brutal, ja típica del punk, ja la posa l'home, però aquesta veu més melòdica, més aguda de la dona, jo crec que li dona un toc molt diferent i molt bonic, la veritat. I jo, bueno, la meva última intervenció voldria fer un clam, una súplica inclús, si m'arribeu, a tota aquella gent que té la capacitat de donar veu, oportunitat a tots aquests grups i molts altres, que ho faci. Perquè, sens dubte, tots aquests grups posen molt de la seva part, però necessiten mecenes o necessiten alguna mena d'ajuda exterior per poder fer allò que estimen. Exacte, i estem en una situació que serà molt complicada per la música emergent, per la gent que no es dedica professionalment amb això, i està molt bé que hi hagi propostes com la d'Estrella d'Am, com el Sona Nou, que impulsin la música de base, la música feta des de la gent que no té grans discogràfiques ni grans contractes al darrere, i nosaltres sempre, en la mesura del possible, al Cant de les Sirenes apostem, ja ho vam dir des del primer programa, que apostem per aquesta música jove, que molts cops ens sorprèn i que és de molta i molta qualitat. Nosaltres, tristament, no som el jurat del Sona Nou, encara que mai es sap, i per tant deixarem en mans dels experts aquesta decisió de qui s'acaba fent amb el primer premi. Això sí, si Fauna, Ego, Plombiers o Palmira d'aquí uns anys triomfen, vosaltres podreu dir que els vau descobrir aquí, al Cant de les Sirenes.
Doncs això ha estat tot per avui. Ens estem quedant sense temps, malauradament. Moltes gràcies per haver-nos escoltat un dia més. Abans de marxar, com sempre, volem agrair a Ràdio Cambrils, que ens ha donat l'espai i l'oportunitat de fer el que més ens agrada, i moltes gràcies a vosaltres també, Aleix, Jordi, com sempre. Recordeu que a partir de demà doncs, podeu trobar el programa en format podcast a la web de Ràdio Cambrils, YouTube, Spotify i iVoox. Un plaer, com sempre, estar aquí darrere dels micròfons, i si no us voleu perdre cap novetat, voleu recuperar les cançons, voleu saber què més del que anem coient ara que s'acosta el final de temporada, ens podeu seguir a Twitter, @elcantsirenes, i a Instagram com @elcantdelessirenes. Això està tot. Ens veiem la propera setmana aquí a Ràdio Cambrils, perquè un cop has escoltat el cant de les sirenes no pots deixar de fer-ho. Adeu!